Oi que sí. Vaig a un lloc que representa tots aquests valors d'un català com cal. I es troba al mig de la muntanya. Hola. Hola, Hola, com estem? molt bé. Què tal? Soc Chris, eh? Molt bé, Cris, encantat. Jo soc l'Àngel. Soc l'Àngel, molt bé, ets l'Àngel. Jo vull ser català i Molt bé. m'han dit que per ser català he de saber més coses dels gossos de natura. Totalment d'acord. El gos d'atura català és molt important per nosaltres. I tu ets pastor o... No, jo sóc el president del Club del Gos d'atura català i tinc gossos d'aturers de ben petit i sóc sobretot un enamorat d'aquesta nostra raça. No, molt bé. És el teu gos? Sí, aquest és un dels meus gossos. Aquesta és una gossa que té ganes de treballar i mirem d'ensenyar-li, i llavors en tinc uns quants més. Ah, tens Sí. més? Sí. Ah, molt bé, doncs puc conèixer-la? Sí, i tant, si vols te'ls ensenyo. Molt bé. Hola. Ja ens estan esperant. Hola, com estem? Hola. Què et sembla? Una bona colla, eh? Casa meva no cabem tants. Ja ho crec. Casa meva tampoc a dintre, eh? Molt bé. I per ti què significa el gos d'actor? Per què és tan important pels catalans el gos d'actor? Doncs, Actor. en part, des del punt de vista simbòlic, és l'única raça autòctona estrictament de Catalunya. No en tenim cap més. I com s'entrenen? El que es demana és que el gos et reculli el ramat i te'l porti, per exemple. Llavors també et pot servir doncs, per fer camí, diguéssim, per moure el ramat d'un cantó a l'altre. Normalment el pastor va davant i el gos darrere de tot. I el gos d'atura, a més, té una capacitat que és prendre decisions per ell mateix. El pastor no ha d'estar allà anar-li dient i repetint. El gos diu, què he de fer això? Doncs deixa'm que jo t'ho faig, no? I això és una capacitat molt excepcional. Jo puc provar? Pots provar-ho, pots provar-ho. Si vols, ara anem cap allà i ho Jo provem. crec que tinc un don. Sí? Jo crec que sí, eh? Jo crec que sí. Doncs som-hi. Molt bé, gràcies, Perfecte. Ara presentaré en Joan de Mató, Joan de Nató. que és un pastor de cap a peus, autèntic, un pastor català, amb un gos d'atura català, també autèntic. Hola, Joan. Hola. Bones, què tal? Hola, soc Chris. Encantat, Joan. Et deixo les seves mans. Molt bé. Que vagi molt bé. Gràcies. Perfecte. Doncs vinga. Va, Ens som-hi? pots ensenyar, sí? Sí. Com feu? Mira, les ovelles estan allà, llavors les farem venir, si podem, aquí. I com fem? Aquí! No, bueno, Aquí. ara mos enllatançarem una mica més. Penses que els gossos d'atura són molt de típic caràcter de català? Sí, són molt cabarruts. Tot al seu lloc i Sí, tot bueno. ordenat i tot això és, Sí, sí. és molt català. Els agrada que tot estigui ben ordenat i tot al seu lloc. Un bon català. Sí. Pastora, dreta. Parta! Parta! Té ganes, té ganes. Sí, ara veus, ella mos es porta cap a nosaltres. Ui, ja. Vine, pastora, pastora, pastora! Ui. Molt bé, pastor, molt bé. Pastora! Vine aquí darrere. Ai, quin idioma parles amb el gos. Amb el mateix que parlem tu i jo, en català. És català? Sí, sí. Ei, Molt pastora! bé. Ei! Pastora, vine. Dreta, dreta. Ei, Jauri! Pastora! Vine aquí. Cris, cap a l'esquerra. Vine. Jau, Cris, jau. Avança, Cris, avança! Cap a l'esquerra, cap a l'esquerra! Molt bé. Tu perfecte! Ja. Ai. Ven aquí. Xoca. Ben fet. Què, vols ser pastor? Ho vols provar tu ara? Jo ja he fet de gos.